Bé, doncs nosaltres avui volem preguntar sobre la situació en la que es troben 180 famílies que viuen en els edificis de la plaça Eucaliptus a Torre Baró, al districte de Nou Barris, propietat originalment de Regesa, aquella antiga empresa d'habitatge del Consell Comarcal Barcelonès, i ara propietat de l'AMB, on vostès, senyors dels comuns, doncs porten precisament tot el tema d'habitatge. Explico molt breument. Regesa va construir entre el 2010 i el 2013 una sèrie de promocions d'edificis que tenien fins pràcticament 300 habitatges. Com que Regesa només va aconseguir vendre prop d'una tercera part, doncs l'Ajuntament de Barcelona va impulsar un conveni per donar sortida a la resta, quasi 200 habitatges, subvencionant el lloguer i donant-hi diversos usos socials. I amb el temps hi han anat moltes famílies apuntades a la borsa de l'Ajuntament de Barcelona. Bé, la qüestió és que aquest conveni va vèncer dins l'actual mandat, ara fa ja un any i mig, i el govern actual no l'ha renovat. Atès que no l'ha renovat, fa un any i mig que hi ha 180 famílies que han quedat en una mena de limbo legal, de manera que la seva permanència a aquests habitatges públics, que són la seva llar i és on viuen, es renova de manera tàcita mes a mes, cada 30 dies, i així porten un any i mig, amb un horitzó habitacional de 30 dies i sense saber si el dia 31 hi podran seguir estant. Aquesta situació, segur estem d'acord, que vulnera els drets habitacionals de les famílies afectades i que no és admissible venint de l'administració pública, però ho és encara més en mans d'un govern municipal que, mentre fa bandera del dret a l'habitatge, d'alguna forma està ometent la seva responsabilitat, permetent que una situació així duri ja camí dels 2 anys. Havent-hi sobretot opcions, perquè opcions ens sembla que n'hi ha. Es pot fer un nou conveni, es poden adquirir els immobles o es pot mirar de vehicular algun tipus de lloguer a través d'algun operador social, alguna cooperativa, etc. Però clar, abans de poder fer això han de decidir que assumeixen la responsabilitat. Per tant, la pregunta ens sembla que és òbvia, no? Què pensa fer l'Ajuntament per solucionar la situació d'aquestes 180 famílies?